Bon dia, gràcies per estar tots aquí presents en el sorteig. I bueno, tenim 5.000 butlletes de tothom que ha participat. Anem a sortejar 2 entrades dobles pel Gran Premi de MotoGP, per gentilesa del Circuit de Catalunya, i bueno, de tots els comerciants i empreses de serveis que han volgut tenir les urnes. No ens estarem més estona, traiem la data, més de 5.000, farem allò que queda molt bé. I 1 i 2, al vuelo. Aviam, comprovem que estiguin bé. Estan signades totes dues. Un dels premiats és el Miquel Àngel Guerrero Canet. Miquel Àngel, tens 2 entrades dobles i en aquest cas no sabem l'establiment que ho ha donat. I l'altre és, si no ho dic malament, em sembla Luce G. Sembla un nom estranger, però l'ha donat Calçats Terrats. De seguida us truquem i ens posem en contacte amb vosaltres i moltes gràcies per haver participat.